Una mica el procés que nosaltres hem portat. Vilafranca té 40.000 habitants, hi ha un equip de govern CiU-PSC a majoria de 12 i un bloc d'oposició de 8, que són 2 d'en Comú, 3 de la CUP i 3 d'Esquerra Republicana, i després hi ha un suelto que és el PP, que a vegades vota una banda i vota una altra, no hi ha cap problema. Bé, no hi ha Ciutadans. No hi ha Ciutadans perquè no s'han presentat. Vilafranca, 40.000 habitants, a 50 quilòmetres de Barcelona i de Tarragona, 3.500 persones en atur, 1.600 famílies, 4.000 persones que reben atenció dels serveis socials de Vilafranca, el qual significa un 10% de la població, de les quals 500 persones són altament dependents d'aquests serveis socials. Segons les dades estadístiques de la Diputació, l'Ajuntament de Vilafranca, en proporció a la seva població, és un dels que està més ben catalogats en atenció social, tant pel que fa a destinació de pressupostos com de tècnics per habitant, per dir d'alguna manera. Té 12 recursos propis i 33 ajudes diferents. Hi ha 500 famílies que acudeixen al rebost solidari i hi ha 1.600 alumnes que requereixen atenció per poder seguir els estudis en igualtat de condicions i l'Ajuntament els hi proporciona. Bé, en aquesta situació, que vol dir que no estem tan mal, com deia aquell, sinó que estava bé, però des de Vilafranca en Comú vam veure, a l'hora de fer el programa electoral, que hi havia una sèrie de coses que es podien millorar substancialment. I a partir d'aquí vam elaborar una de les estrelles del nostre programa, que era un pla de rescat social i un pla d'impuls econòmic i social. Per una banda intentàvem generar tota una xarxa perquè la gent mantingués un determinat nivell de vida i per una altra impulsar l'activitat econòmica i social. Ho teniu detallat. Lo important d'aquest programa, i per això ho hem volgut presentar, és que totes les partides estaven quantificades a l'euro. És a dir, havíem calculat a l'euro els diners que necessitàvem per cada partida i evidentment dèiem d'on trauríem aquells diners del pressupost. Aquest pla de rescat social i el pla d'impuls econòmic va fer reaccionar els altres grups que van haver de presentar coses semblants, però no hi va haver cap altre grup que presentés, no us dono les dades perquè les trobareu, amb la precisió que ho vam presentar nosaltres. El pla de rescat social tenia una part dedicada a l'habitatge, tenia una part dedicada pròpiament al rescat social de les persones i les famílies, però sobretot el que tenia era unes línies de treball que eren les que al nostre entendre fallaven en el nostre Ajuntament. És a dir, no era tant una qüestió de recursos, ni humans ni econòmics, que sí, però sobretot de línies. No hi havia una diagnosi social externa de la situació, s'estava treballant amb uns criteris fonamentalment de beneficència, no de polítiques públiques de justícia social i d'equitat, no s'estava treballant integradament i transversalment i per tant mancava aquí sobretot unes línies de treball per fer més eficaces. Pel que fa a la promoció econòmica, un dels programes estrella era el tema de rehabilitació d'habitatges de lloguer social. Això és un programa que Vilafranca en governs socialistes havia implantat i que va ser de les primeres viles que va implantar i que ja porta més de 20 anys de durada. El problema és la manca de recursos, és a dir, hi ha més gent que demana ajudes per rehabilitar que no pas recursos disposa a l'Ajuntament. Bé, no vam guanyar les eleccions i per tant ni aquest augment del pressupost, que eren aproximadament 400.000 euros, ni l'augment del pressupost. Tenim un pressupost de 40 milions d'euros, perquè ens entenguem en les xifres. Doncs bé, ni l'augment de pressupost per qüestions socials de 400.000 euros, ni l'augment pel pla d'impuls econòmic, que eren 400.000 euros, no es va aprovar, malgrat que l'Ajuntament de Vilafranca és un dels pocs que acaba tenint un romanent a final d'any, que són 800.000 euros, que eren els que proposaven distribuir 400 i 400 a cada un dels plans. Bé, no vam guanyar, però llavors ve el debat de la política fiscal i els pressupostos. Llavors el que fem nosaltres és agafar aquest pla de rescat social i passar-lo a les ordenances per tal de recaptar diners per poder-lo tirar endavant i els pressupostos per fer una redistribució dels pressupostos perquè es pugui aplicar. Tornem a comptar al detall tots els diners i demostrem a l'Ajuntament que amb els mateixos recursos que tenen ells
sense cap canvi, canviant algunes partides, podem atendre o podem destinar 500.000 euros més a l'atenció social en el seu sentit més ampli, no? I també demostrem a través de la tarificació social que s'aplica en els llars d'infants però no a l'escola de música o la utilització d'instal·lacions esportives, etc., que aquesta seria una mesura molt important de rescat social, la tarificació social, i demostrem que això és eficaç i que es pot d'allò. Evidentment no tenim majoria i tampoc s'aprova, però jo crec que l'important aquí és que nosaltres sempre hem anat amb unes dades concretes i amb uns números que fins i tot l'interventor ens ha dit que eren correctes, que per tant es podien aplicar, que per tant era una decisió política, no era una decisió econòmica. I ara estem en la tercera fase. No ens van fer cas al programa, no ens van fer cas en els pressupostos i ara han presentat una moció on intentem obrir el camí de cara al 2017, sobretot, de poder-ho tirar endavant. I aquesta moció té 4 punts bàsics. El primer és obligar que l'Ajuntament faci una auditoria social externa. És a dir, que no la facin els propis tècnics de l'Ajuntament, tot i que participin, sinó que hi hagi un equip extern de la universitat on sigui, on es faci un estudi. Per què? Perquè som conscients que l'Ajuntament, repeteixo, treballa més o menys bé, treballa molta gent, dedica diners, però no ho està fent bé. I llavors, si sempre només es miren el melic els de dintre, mai trobarem les solucions que s'han de fer. Per tant, necessitem una auditoria externa perquè també veiem que hi ha gent que no accedeix als serveis socials per 2 vies. Els que estan molt marginats, perquè no hi accedeixen, i els que estan una mica amb el llindar, una mica per sobre, que a vegades per vergonya social, pel que sigui, tampoc acudeixen als serveis socials, però tenen necessitats. Per tant, aquesta auditoria externa ens permetria conèixer realment quina és la situació i, per tant, justificar aquest pla de xoc social que nosaltres hem quantificat i hem presentat. La segona mesura era crear a partir d'aquesta informació i de tota la informació que ja tenen els propis serveis un observatori social on es fes un seguiment de la situació social de la vila, és a dir, la gent, no els noms, la quantitat de gent que rep ajudes, quines ajudes rep i quina eficàcia tenen aquestes polítiques socials a mitjà termini. És a dir, amb aquestes polítiques socials acabem o estem generant una nova dependència de la gent respecte a l'ajuda, no? Llavors, aquest observatori social que s'ha començat a aplicar en alguns altres municipis permetria visualitzar, si estigués realment ben fet, doncs tota la política social i la situació social, perquè Vilafranca parteix de la idea que som una vila afortunada, per dir d'alguna manera, no estem a les zones marginals, no estem tampoc a les zones més riques, però que més o menys es viu bé, però evidentment hi ha tota aquesta problemàtica que hem plantejat. I una última qüestió seria, doncs, a partir d'aquesta auditoria externa, d'aquest observatori social que hauria de, sobretot, posar sobre la taula tots els mitjans que té l'Ajuntament de Vilafranca, poder elaborar de cara als pressupostos del 2017 un pla alternatiu de xoc que, repeteixo, amb les propostes que nosaltres fem aconseguiríem tant els recursos com reorientar determinats recursos i poder atendre a la població. Doncs, més que res, els detalls, repeteixo, els trobareu en el PowerPoint, però era aquesta idea, és dir, estem a l'oposició, no demanem simplement més, sinó que diem, volem això i això val tant, i aquests diners els poden treure d'aquí, els poden treure d'allà, es pot fer d'aquesta manera i la vila continuarà funcionant igual o millor si ho fan així.